Barri de Sant Joan i sóc socialista. L'Ajuntament és la primera opció per escoltar i solucionar a la gent els seus problemes. L'Ajuntament té que estar obert a tots per donar solució als problemes socials, educatius i econòmics. Per a solucionar aquests problemes n'hi ha que estar i escoltar a la gent tant en particular com en associacions. Hi ha que fer que tots participin en la presa de decisions. No es votar el dia 24 de maig. La gent té que participar en tota la legislatura i en Pablo es donarà aquest primer pas. Però el primer pas el tenim que donar nosaltres. I això, Pablo.